Continua la recerca de Fernando Garcella, el submarinista de 31 anys que hi va perdre la vida a la mar a uns 80 metres de profunditat. Durant tot l'hora baixa, els experts en subaquàtica de la Guàrdia Civil hi han fet feina. Cercam la darrera hora. Núria Riutort, bon vespre. Bon vespre. Les tasques de recerca per part dels equips del grup especial d'activitats subaquàtiques estan acabant ara amb la caiguda del sol. Segons la darrera informació que tenim per part de la Guàrdia Civil, no han aconseguit trobar el cos de Fernando Garcella. Demà tornaran a intentar-ho. Des de les 12 d'avui matí hi ha aquí un equip especialment desplaçat des de Madrid per continuar, per fer aquestes tasques de recerca, ja que estan especialitzats en les immersions que superen els 55 metres de profunditat. I és que calculen que el cos del submarinista professional i documentalista es trobaria a més de 80 metres i a unes 6 milles de cala Estellencs. Pel que fa a l'amic i company de submarinista que va intentar rescatar-lo, sabem que continua ingressat en pronòstic greu a una clínica de Palma. Recordar que l'incident que li ha costat la vida a Fernando Garcella es produïa ahir al voltant de la 1 del migdia.